Aquesta és l'imatge de l'Alfons XIII ara fa un segle, el precursor de l'actual Real Mallorca. Tal dia com avui es va jugar el primer partit amb victòria per 5-1 contra l'equip reserva, un club fundat per l'enginyer agrònom català Dolf Vázquez Humasqué. I aquest és el camp de Bons Aires on començaren a jugar. I aquest, el primer escut. Bon dia, el Real Mallorca va disputar el seu primer partit, un 5 de març del 1916. I avui, un altre 5 de març, però 100 anys després, juga el partit del centenari. Serà a les 6 de l'hora baixa contra l'Oviedo, la que serà una festa del mallorquinisme i de l'esport balear per aquesta efemèride. Festa que ja ha començat. A l'Estadi de Somos es viu una jornada històrica. Ja hi ha Marta García. Marta, ja hi ha fet el dinar? Bé, encara no, Dani, està a punt de començar aquest dinar, però com bé dius, avui dia 5 de març és un dia especial, un dia gran pel mallorquinisme, el dia que aquest club compleix 100 anys d'història. Per això s'han preparat una sèrie d'actes que, com bé dius, comencen amb aquesta gran paella i també una gran ensaïmada que podran degustar ja d'aquí uns instants els aficionats mallorquinistes. Són 1.300 els tíquets que s'han venut, els privilegiats que han pogut conèixer de primera mà i fer-se fotos també amb els propietaris del Real Mallorca, perquè ja fa una bona estona que Robert Sarver, Steve Nash i Andy Colbert són per les immediacions de l'estadi de Somos i que d'un moment a l'altre asseuran just a la taula que tenc al darrere per dinar també amb tots els aficionats mallorquinistes. Com dèiem, es respira un gran ambient aquí a Somos, però la jornada ha començat ja a les 12:30 del migdia amb la concentració de l'equip, perquè no hem d'oblidar que avui es juga un partit molt especial entre el Mallorca i l'Oviedo. La novetat més destacada d'aquesta convocatòria és el retorn de Manuel Arana 4 mesos després. Aconseguir una victòria és el desig de tot el mallorquinisme, més encara quan l'equip es troba a només un punt del descens. En un dia com el d'avui, és un bon moment per fer una ullada cap al passat. El Mallorca-Oviedo ens recorda inevitablement aquest partit de la temporada 87-88. El Mallorca jugava al UCJ, seguia primera per tercer any consecutiu. L'Oviedo l'ascens a la màxima categoria. Aquella promoció va acabar amb un final trist per al Mallorca, que després del 2-1 de l'anada al Tartiere no va poder passar de l'empat a 0. Han passat 28 anys d'aquell partit i el Mallorca i l'Oviedo s'han tornat a trobar a segona i a primera. Ara l'equip que dirigeix Fernando Vázquez vol donar una alegria a la seva afició en el partit del centenari, guanyar per intentar fugir del descens a segona B. És el millor de la segona divisió i, per tant, va ser una bona manera de medir per dir que efectivament estaríem o estem preparats per a altra cosa. Davant hi haurà avui un ferm candidat a l'ascens. L'Oviedo és tercer en 46 punts, de 9 més que el Mallorca. 100 anys, són molts anys. Mallorca també té una història molt linda, molt gran. Está bien que lo festejen porque son muchos años, pero después entramos a la cancha y se olvida todo, somos profesionales y competimos los dos equipos por los 3 puntos. El darrer gran record que tenim d'un Mallorca-Oviedo és el de la temporada 2000-2001. Aquell dia el Mallorca d'Aragonès va guanyar 4-2 i es va classificar per a la Lliga de Campions i de passada va enviar l'Oviedo a segona. Ara el Mallorca té una cita en la victòria en un dia marcat en vermell en la seva història. Bé, ara mateix ens acompanya el conseller delegat del Real Mallorca, Maeta Molango. Buenos días. Buenos días. Gracias por atendernos. Imagino que está satisfecho con la respuesta del mallorquinismo, con el ambiente que se está respirando ahora mismo. Sí, la verdad que es fantástico ver cómo nuestra gente nos apoya en todos los momentos y, bueno, estamos deseando darle una alegría. Se han preparado una serie de actos para vivir con especial emoción un día como hoy, ¿no? El día del centenario. Sí, yo creo que el centenario pues solo se celebra una vez y queremos darle, como digo, una alegría a los aficionados, pero también hay un partido importante y espero que los abrazos y los besos acaben a las 6. Porque no tenemos que olvidar que hoy se juega un partido, como dices, muy, muy importante y que tendría que conseguir la victoria el Mallorca, ¿no? Sí, yo creo que más que la victoria hay que competir, porque queremos que los chicos lo den todo en el campo, y si uno compite siempre gana, con lo cual confiamos en que tengan claro que es un partido importante y que lo den todo.
Bueno, muchas gracias, Maeta. Mucha suerte para esta tarde. Gracias. Son les paraules de Maeta Molango. L'equip, la propietat del Real Mallorca, voldria viure avui en directe una victòria, un Robert Sarver, Steve Nash i Andy Colbert, que demà diumenge ja partiran cap a casa després d'una setmana de celebracions que va començar diumenge passat amb la gala del centenari. La gala de diumenge passat va significar el punt de partida de la Setmana Gran del Centenari, una efemèride que no s'han volgut perdre els propietaris nord-americans. Robert Sarver i la resta d'inversors varen començar a arribar dimecres a Mallorca i han tingut una agenda ben ocupada. El darrer arribar a Palma i el que més expectació va causar a l'aeroport de Son Sant Joan, Steve Nash, primera aparició a l'illa des que s'afegia al projecte. L'exjugador NBA encara guarda una bona col·lecció d'admiradors i continua sent una estrella, vagi on vagi. El propietari Robert Sarver no va dubtar i va anar directament a la botiga del club. Volia la camiseta del centenari. Era la segona vegada que veiem Sarver des del dia de la seva presentació. D'aleshores ençà, les urgències de l'equip no han canviat. Entre acte i acte, també ha hagut temps d'atendre l'entrevista d'IB3 Televisió. We knew when we bought the club, you know, the condition it was in. Right now we're, you know, competing to stay up in the second division, and we brought in a new coach and brought in some players, and you know, the more time I spend here, the better I feel about the project, but the league's very competitive, and you know, we've got a lot of work to do this season. Sarver envia un missatge tranquil·litzador en cas de descens. That's the hand we're dealt, and that's what we'll do. We'll just work that much harder. Però, sens dubte, una de les imatges de la setmana és aquesta. Steve Nash entrenant amb el primer equip del Mallorca. That was many moons ago, and I don't know that I was good enough then, so, you know, it's just fun for me. I love the sport, and to get out there is nice. Més imatges, dinant amb els capitans i Fernando Vázquez i Consell d'Administració. Fins i tot, han tret temps per fer turisme. Vaja, que no han aturat. El centenari viu avui el seu dia gran. Hola, mallorquinistos. Os espero en el partido del centenario. I Sarver, Nash i companyia en seran testimoni. Bé, aquesta paella és només el començament d'aquesta jornada del centenari. Just després de les 4 està previst que s'inauguri l'estàtua commemorativa del centenari de Joan Ben Nàsser. A continuació, tota aquesta afició se n'anirà cap a la porta principal per rebre l'equip i després hi haurà un concert de Valnou. Recordem que és a les 6 quan tindrà lloc l'inici d'aquest partit del centenari entre el Mallorca i l'Oviedo, el tercer classificat. S'espera que l'estadi estigui pràcticament ple, que presenti una de les millors entrades dels darrers temps. I a més, la Federació de Penyes fa una crida a tots aquests aficionats perquè avui tothom ha de venir a l'estadi vestit de vermell.